Es titula Anònims perquè la darrera obra de l'exposició és un grup d'escultures petites que ha fet el darrer 3 anys de fusta que es diu Anònims. Són obres que algunes feia molt temps que no les havia vist, altres que no les havia ensenyat mai. Jo tenia moltes ganes de veure una que es diu Donizetti, que és com una piscina, i això va mostrar a la primera documenta, i jo la vaig veure allà, i em va agradar molt, i no s'havia vist mai, des de l'any 92. Algunes sí que em rememoren alguna cosa, però altres no me'n recordo. Me'n recordo un punt de partida. Sí. He treballat molt. Jo crec que és una de les grans artistes que tenim. És molt respetada i coneguda i té obres en museus alemanys, holandesos, i suïssos i francesos. Crec que són 5 obres a la col·lecció del Museu d'Art Modern de Nova York, que jo crec que és l'única artista viva catalana o espanyola que té això. Vaig començar treballant en fusta, després amb lones, amb bronzo, però el que se'n coneix més és pel material del ferro. Amb el que respecta a mi, el llenguatge és bastant semblant. Hi ha obres que es porten 20 o 30 anys i estan molt emparentades. Tu mires les coses d'ella i primer són bastant dures perquè treballa en materials industrials, ferro, acer, malla, però si mires un poc són coses que sempre estan marcant un interior. Moltes obres seves tu dius és com una capsa d'algo, no? Té un significat, aunque estàs amagat o que és hermètic, no? Per això dic que és sensorial i misteriosa i que parla de coses aunque no sigui explícitament. Té l'aparença que està tan dura, però no és dura, saps? És com un joc. És algo que t'està incomodant i que va agafant forma entre cometes. És un procés d'intel·lecte, de pensar, i quan t'hi poses et canvia també. Vull dir que no mai es formalitza amb el que has pensat, sinó que es va transformant amb la manipulació. És més complexa del que sembla. També té humor, ironia i altres coses, però clar, jo crec que és una obra que és com un poc de la vida urbana i la soledat, i saps, i la gent visquent en pisos petits. Jo estic parlant d'uns espais, uns buits, o unes obertures, o una forma que a mi m'ha interessat. O sigui que sempre despisto, perquè també soc despistada jo, vull dir, despisto sense voler-ho. I va tenir una retrospectiva a Washington, a San Francisco, a Pittsburgh, a Londres, però això va ser tot com dels anys 80 al 90. I va tenir la retrospectiva al MAC pel 99 i després se va compausar un poc, no? Ella seguint treballant, ja seguint exposant, però no amb aquesta visibilitat. Jo una cosa que volia era tota aquesta generació que eren nens al 90, que ara ja són adults i van a l'exposició, que coneixen l'obra de la Susana, no? Perquè és com presentar-la per a 2 generacions noves, no? Que tenen 20 i 30 anys, que no han vist mai la seva obra. No tinc un interès especial perquè s'enduïn una idea, la meva idea. Se l'han d'apropiar. El que ensenyo se l'han d'apropiar i a partir d'aquí que ells ho construeixin, no? Si els hi suggereix, si es troben implicats, no sé, és una mica màgia.